Endurir l'aïllament i el confinament domiciliari a Catalunya, així com a Madrid. És una opinió on coincideixen els diputats ebrencs Norma Pujol i Ferran Bel dels grups parlamentaris Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, respectivament. Critiquen les noves mesures per fer front a la crisi sanitària i econòmica per la qual està passant el país. Unes mesures de les quals no hi estem del tot d'acord. Aquesta crisi sanitària, que és i serà molt greu, acabarà passant, però el que en quedarà i continuarà serà una crisi econòmica. El decret de mesures econòmiques és absolutament insuficient. Se parlen de 200.000 milions quan realment no són ni 15.000 milions en impacte pressupostari als pressupostos generals de l'Estat. Des d'Esquerra destaquen que la situació de gairebé col·lapse als hospitals es podria solucionar no amb més militars, sinó amb més professionals. Junts, al qual la seva portaveu al Congrés, Laura Borràs, no va poder assistir al ple per seguir les mesures de confinament recomanades i no van accedir a que participés al ple telemàticament, ressalten que cal recolzar més en ajudes econòmiques a les pimes i als autònoms. Que els recursos destinats al desplegament militar es dediquen íntegrament als professionals de la salut. També necessitem ajudes per a les persones que estan afectades i tenen un lloguer. Pensem que es necessita un recolzament absolut a la petita i mitjana empresa, als autònoms. Les mesures que s'estan prenent són molt testimonials en relació a tot l'impacte econòmic que ens ve per davant, perquè no només són els dies que estan les empreses tancades, sinó serà l'impacte posterior. Per tant, entenem que han de ser mesures molt més proactives, d'injectar liquiditat a totes les empreses. Amb tot, els dos diputats ebrencs coincideixen en que les mesures d'aïllament s'haurien d'extremar i dotar de més liquiditat als autònoms i pimes.